govern català a l'Ebre assegura que els fons nuclears arribaran de manera imminent als ajuntaments. En concret, un centenar de consistoris de la zona d'influència nuclear estan pendents d'aquests ajuts. De seguida els expliquem en detall, però abans un repàs a la resta de titulars d'avui, quan és dimarts 19 de desembre. Tortosa ja ha encarregat l'informe urbanístic per poder cedir els terrenys de l'Hospital de Salut. Aquest document ha de permetre aconseguir el règim especial del municipi perquè sigui viable la construcció del nou centre. Avui assistirem al rodatge de Delta, la nova sèrie de ficció del 3CAT que en els últims mesos s'ha rodat en aquest entorn natural. El thriller també explora la fragilitat d'aquest territori pel canvi climàtic. Els habitants del Delta podrien ser dels primers, si la cosa continua així, dels primers refugis climàtics d'Europa. No? I el thriller, d'alguna manera, serveix per fer de vestit per poder parlar de totes aquestes temàtiques de fons. No? I en esports celebrarem el reconeixement a Oriol Romeu com a millor futbolista a la Gala de les Estrelles de la Federació Catalana de Futbol. El Faldut feia aquestes declaracions en acabar l'acte. Ui, molt content. Al final, un premi pot ser el sacrifici i l'esforç durant molts anys i bueno, un dia per celebrar-ho, un dia per gaudir i veure també tota la trajectòria que he pogut tenir fins ara. Benvingudes i benvinguts a l'informatiu. El delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Albert Salvador, ha insistit que la interconnexió de xarxes no es troba en el marc de solucions del govern català per fer front a la sequera. Salvador ha remarcat que no acceptaran aquesta opció en referència a la proposta de diferents col·legis professionals que apostaven per connectar la xarxa d'aigua de Barcelona amb la de l'Ebre. El delegat ha afegit que les opcions del govern són la potabilització i la desalinització i s'ha mostrat convençut que no cal un transvasament entre conques. On tenim claríssimament definit que el trasbassament entre conques no és una solució per abordar les necessitats hídriques que puguin haure temporalment, insisteixo, a una conca. Unes declaracions que Salvador feia durant el Consell de Direcció de l'Administració Territorial. El delegat del govern també ha informat que els fons de transició nuclear arribaran de manera imminent als ajuntaments i ha refermat el compromís d'impulsar la construcció del nou hospital de les Terres de l'Ebre tan aviat Salut disposa dels terrenys. El delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Albert Salvador, ha afirmat que el traspàs de diners pendents als 96 ajuntaments de la zona d'influència nuclear es realitzarà de manera imminent. Aquesta passada tardor, cada ajuntament havia de rebre 174.000 euros i la resta de diners, que els pertocava aquest 2023 fins a arribar als 300.000 euros abans que acabi l'any. Però aquesta transferència encara no s'ha produït. Salvador ha afirmat que la resolució del pagament de la liquidació dels fons ja està feta. Pel delegat, allò clau és determinar la manera efectiva d'invertir els fons. El que serien els recursos als diferents ajuntaments arriben de manera imminent, si no han arribat, doncs arribaran de manera imminent. Jo insisteixo en que la meva preocupació no és si aquests fons als ajuntaments arriben un mes abans o un mes després, la meva preocupació és que siguéssim capaços d'habilitar un sistema que garantisca que els fons s'invertissin de la millor manera possible a les empreses del territori afectat i, evidentment, si hi ha algun projecte d'algun ajuntament que genera ocupació, també, però jo crec que la fórmula dels fons nuclears no es van pensar per a repartir-se de manera igualitària entre tots els ajuntaments, si genera ocupació o no se'n genera. Sobre la petició de la plataforma per un nou hospital de les Terres de l'Ebre perquè el pressupost del 2024 pugui incloure una partida de 2 milions d'euros per a la redacció del projecte, el delegat ha assegurat que si són necessaris estaran, però ha recordat que Salut encara no disposa dels terrenys. Ara ve el debat de pressupostos. No serà problema. Si calen 2 milions d'euros per seguir avançant, no serà problema. Si em preguntes, caldran aquests 2 milions d'euros del 2024? No ho sé, dependrà de lo ràpid que s'avance en els terrenys. Quan nosaltres tinguem els terrenys, tirarem avant en seguida en el pla director. Quan a les obres d'ampliació de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, Salvador ha confirmat que l'aparició d'una muralla només ha aturat l'actuació en el sector on s'han trobat les noves restes fins a disposar de l'informe preceptiu de la Comissió de Patrimoni.
Tornem al projecte sobre el nou hospital, perquè l'Ajuntament de Tortosa ha anunciat que ja ha encarregat l'informe urbanístic per poder cedir els terrenys de l'Hospital a Salut. Aquest informe ha de permetre aconseguir el règim especial de municipi en termes d'inundabilitat per poder construir l'hospital, amb la validació del Departament de Territori i també de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. L'Ajuntament de Tortosa ha encarregat a l'arquitecte Sebastià Jornet la redacció de l'informe sobre la idoneïtat territorial i urbanística dels terrenys del Pla Parcial Camí de Roquetes, un informe que ha de permetre aconseguir el règim especial del municipi en termes d'inundabilitat per poder construir l'hospital, amb la validació del Departament de Territori i la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha explicat que un cop realitzats aquests tràmits, l'Ajuntament podrà cedir els terrenys a Salut. El termini o els tempos que calculem és que durant el primer trimestre de l'any poguéssim tindre aquest informe ja redactat per part de l'arquitecte i una vegada el tinguéssim en marxa el que farem serà entregar-lo a la comunitat autònoma, com diu la normativa, que en aquest cas és territori, i des de territori la Generalitat l'haurà d'enviar a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Si finalment les dues administracions acaben donant el vistiplau, el que farà és que Tortosa entre al règim especial i a partir d'aquí treballarem i continuarem treballant perquè aquests terrenys siguin viables perquè els poguéssim acabar cedint a la Generalitat i per tant que s'impulsi la construcció del nou Hospital de les Terres de l'Ebre. Disposar del règim especial no només permetrà construir l'hospital, sinó també desencallar el creixement urbanístic del municipi a les Hortes, afectades per risc d'inundabilitat. I per tant això faria que es desencallés també tot el creixement de totes les Hortes, perquè en aquests moments no només afecta allà, sinó el creixement urbanístic de tota la ciutat i per tant això ens permetria poder avançar en més equipaments i en noves construccions a tota la ciutat. I després de manera específica s'hauria de fer una altra memòria, una vegada estéssim al règim especial, per a poder demanar que aquells terrenys en concret s'hi puguin utilitzar per al nou hospital. Durant el tradicional esmorzar amb els periodistes del territori, Jordan també ha avançat que durant les primeres setmanes de gener es portaran a aprovació els pressupostos municipals per al 2024. Bons resultats dels ajuts líder de la Generalitat que tenen per objectiu crear, ampliar o millorar empreses. Des del 2014 s'han beneficiat més de 400 projectes i s'han creat 200 nous llocs de treball. Els ajuts líder del Programa de Desenvolupament Rural de Catalunya han permès subvencionar més de 400 projectes en els últims 8 anys a les Terres de l'Ebre. Això ha representat la creació de més de 200 llocs de treball nous en iniciatives privades, sobretot del sector primari i el turisme. En concret, a través dels tres grups d'acció local, s'han repartit gairebé 14 milions d'euros. El delegat del govern a l'Ebre, Albert Salvador, ha destacat que els líders són un instrument idoni amb resultats exitosos al territori. Quan se té d'un instrument de gestió de recursos públics en col·laboració público-privada, que també anem cap aquí, en col·laboració público-privada, i que té aquests ratis d'èxit, doncs, segurament fa que sigui fàcil anar a l'alça en aquest sentit. I, de fet, abans ho insinuava Francesc Barbero, és a dir, jo crec que són els líders del territori, són instruments que hem de ser capaços d'aprofitar més per la gestió de recursos públics. Salvador també ha remarcat la gestió eficient d'aquests programes i la rapidesa en repartir els recursos. De fet, proposen que aquest model serveixi d'exemple en el repartiment dels fons de transició nuclear. Si mirem la gestió, és una gestió absolutament transparent, fiscalitzada, on ajuda també aquesta fórmula, aquesta estructura mixta entre sector públic i sector privat, insisteixo, majoritàriament privat, en la qual, per tant, està perfectament fiscalitzada. Encara sobre economia, el campus de les Terres de l'Ebre de la URB ha abordat l'adaptació al canvi climàtic per un turisme resilient. Ha estat una jornada on hi ha participat els sectors acadèmic, econòmic, polític i ciutadans interessats en un canvi en positiu. El canvi climàtic afecta directament el sector turístic, una activitat que també té conseqüències negatives en el medi ambient. Són qüestions que es van posar sobre la taula en una jornada sobre turisme resilient al campus Terres de l'Ebre de la URB. Una jornada en què van participar científics, administració local i el sector privat. La investigadora del Centre en Canvi Climàtic de la URB, Anna Boquer, explica que es tracta d'una oportunitat per explorar com abordar els reptes del canvi climàtic.
veure quines relacions hi ha entre turisme i clima i sobretot com afecta el canvi climàtic amb aquesta activitat turística. Després també mirem les relacions que hi ha entre l'energia i l'aigua, no? El consum, l'ús, la gestió, i com se vincula això amb el sector turístic. I després, en tercer lloc, també mirem el que seria els conceptes bàsics del que és el sistema platja d'una, com han d'estar les platges perquè tinguin un dinamisme bo, per més resilient als possibles temporals que vinguin. Un espai d'intercanvi d'opinions i experiències que ha de permetre determinar quines accions i mesures caldria adoptar de manera prioritària per impulsar canvis positius. Esperem tindre uns indicadors per diferents tipologies de turisme que s'han identificat tant a Terres de l'Ebre i a Costa Daurada i així veure si les condicions climàtiques òptimes per activitat turística canvien, o sigui, com són les del passat i quines tendències hi ha pel futur, no? O sigui, de quina manera haurem d'adaptar l'oferta turística. I també pretenem veure quines mesures són prioritàries. La jornada es va realitzar en el marc del projecte europeu Impetus per accelerar la resposta al canvi climàtic. Qüestions ara de política municipal. L'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura, assegura que la situació a molts consistoris és complicada per la situació econòmica general. És per això que la moderació en l'increment de les ordenances fiscals, 6 euros al mes, es veuen reflectits en uns pressupostos. El fragmentat plenari d'Ulldecona debatrà els pròxims dies el projecte de pressupostos de socialistes en minoria després del 28M. Núria Ventura té la voluntat de presentar-lo a la resta de partits per poder aprovar-lo abans d'acabar l'any. Evidentment, en cap cas serà el pressupost que a nosaltres mos hagués agradat, perquè és veritat que tenim una manca d'ingressos important i el finançament dels ajuntaments, al final, que és un dels temes que sempre està damunt la taula però mai s'acaba de solucionar. Al llarg de la història i sobretot aquests últims anys anem assumint competències noves sense recursos per part d'altres administracions. Hem de donar resposta a moltes situacions d'emergència que ens obliga com a administració més propera a fer-ho, però que no rebem un retorn econòmic per part d'altres administracions que són competents i que tenen el finançament, i això ens dificulta el dia a dia. I l'Ajuntament de l'Aldea ha iniciat les obres del camí d'accés de l'escola 21 d'abril. El projecte, en un àmbit de 300 metres, vol millorar l'entrada al centre educatiu per tal de pacificar el trànsit dels alumnes i les seues famílies i també reduir el risc d'accidents. Els treballs, que tenen un termini d'execució de 3 mesos, tenen un cost de més de 132.000 euros i estan finançats íntegrament pel Departament d'Interior de la Generalitat. L'actuació també inclou la instal·lació de 3 reductors elevats a les entrades principals del municipi, concretament a l'Avinguda Catalunya i a la carretera d'entrada de Tortosa a l'altura de Sant Ramon. A part de pacificar el trànsit, donar seguretat a l'accés tant als alumnats com als seus familiars, millorarà considerablement la imatge de l'entorn que ara ens hem trobat aquí. Estem molt orgullosos i molt contents de tirar-la endavant, perquè entenem que un camí escolar per a un col·legi, tindre exclusivament un camí escolar per a aquell col·legi, probablement ens hi trobarem que pocs col·legis de Terres de l'Ebre, però no dic pràcticament cap, però no podem dir-ho al 100%, almenys pocs poden tindre un camí escolar exclusivament per accedir a l'alumnat. I Tivenys ha instal·lat un nou desfibrilador en un dels seus equipaments municipals, en concret al gimnàs. Així el municipi fa un pas més per estar més preparat davant aturades cardiovasculars. Tivenys ha instal·lat al gimnàs municipal del poble un equip desfibrilador per protegir els veïns de les amenaces cardiovasculars. L'alcalde, Eladi Galbé, ha incidit en la importància que té aquest aparell per al poble. Necessitem de desfibriladors al carrer per a poder actuar al moment, i això respon a aquest objectiu aquest dia, i per això vam instal·lar recentment aquest desfibrilador aquí a les instal·lacions esportives Miquel Espinós i Curto, perquè entenem que és un lloc estratègic, perquè dona resposta al gimnàs, que ara té tot l'any d'activitat i compta en una setantena d'usuaris, al parc municipal, al parc infantil, al casal de la gent gran i també al restaurant del parc, que és un lloc d'afluència de molta gent.
Tivens ja disposava de diferents desfibriladors i aquest ja és el tercer que el poble instal·la en diferents equipaments municipals. Tivens comptàvem abans ja en dos desfibriladors, un situat a l'Ajuntament, que també s'ha fet una actuació i s'ha instal·lat una, en aquest cas, un aparell d'última generació que fa la trucada automàtica al 112, per tant també és una millora en respecte al que teníem, i l'altre a les instal·lacions esportives de la Valleta. I ara en aquest tercer entenem que complementem molt més el parc de desfibriladors i crec que és una notícia molt bona per al poble, que conjuntament en formació que anirem fent també a la gent i a treballadors, pues, anirem fent millor este punt. Pobles petits com Tivenys són llocs on aturades cardiovasculars representen un perill més elevat en estar allunyats de centres sanitaris. Per tant, aquestes accions ajuden a salvar vides. Trescat ha escollit el Delta de l'Ebre com a escenari de la nova sèrie de ficció que porta per nom Delta. Un thriller que ha servit també per posar sobre la taula la fragilitat que té aquest entorn natural. El Delta de l'Ebre s'ha convertit en l'escenari de la nova sèrie de 3CAT Delta. Es tracta d'un thriller rural que té com a punt de partida la recerca d'un activista mediambiental per part d'una periodista. A banda d'esta trama, la sèrie també ha volgut reflectir els problemes d'aquest espai natural per la crisi climàtica. David González és el director de la sèrie. Una temàtica molt important, si no la temàtica més important d'aquí al Delta, és la situació mediambiental per el canvi climàtic i la crisi que tenen aquí pel fet de que pues, estan molt amenaçats el territori per la pujada del nivell del mar, etc. Que fins i tot es diu que els habitants del Delta podrien ser dels primers, si la cosa continua així, dels primers refugiats climàtics d'Europa. No? I el thriller, d'alguna manera, serveix per fer de vestit per poder parlar de totes aquestes temàtiques de fons, no? L'actriu Meritxell Calvo interpreta una periodista de Barcelona que passa per moments difícils quan decideix marxar al Delta. Coincideix amb la desaparició de Bianca, una defensora del medi ambient interpretada per Raquel Ferri. Les dues actrius coincideixen que rodar al Delta ha estat un regal. Té una potència espectacular. El Delta de l'Ebre és una terra que realment, per favor, qui no hagi vingut, ha de vindre, perquè és pura natura. Tota l'estona estàs ben... el sol, el mar, el cel, les aus, els animals, hi ha una fauna increïble d'aus aquí. Jo crec que els paisatges són meravellosos, també quan surt el sol, quan es pon el sol, les aus volant per sobre, això és molt proper al paradís, jo crec, és molt bonic. Delta és la primera sèrie de ficció que roda en aquest entorn, que s'ha convertit en un paisatge més. És un lloc que sí que s'hi han fet pel·lícules i programes i coses, però de ficció s'ha fet poc i de sèrie no se n'havia fet cap, i un plató natural molt poc explotat, sorprenentment, i que per sort per nosaltres, diguéssim, pues hem corregut més que els altres i se'ns va ocórrer de venir a fer-ho, i la veritat és que és espectacular. Durant els 6 capítols que formaran esta ficció, l'espectador podrà descobrir un Delta de l'Ebre convertit en plató i també prendre consciència de la seva fragilitat. I la Creu Roja de Tortosa ha celebrat el concert benèfic de Nadal al Teatre Auditori Felip Pedrell. Un acte per recaptar fons de la mà de la banda i l'Escola Municipal de Música que van omplir de Nadal l'auditori de la ciutat. El president de la Creu Roja, Joaquim del Pino, es mostrava content per poder ajudar les persones més vulnerables. Bueno, estic molt content perquè l'auditori està pràcticament hasta dalt, el qual vol dir que els tortosins cada any tenen una cita precisament en Creu Roja i la fan, evident, a voltes de Nadal, que és un moment solidari quan la gent està més motivada, hi ha un ambient especial, no? I la banda, a sobre, en la seva actuació, tot en Nadales, ha sigut espectacular. És el començament, és el tret de sortida d'unes setmanes que seran boniques, familiars, solidàries i també de recolliment, que és molt bonic això. La Creu Roja és un organisme vital per a la ciutat de Tortosa. L'abandonament contra la gent gran, la gana i la pobresa són diferents temes que des de l'associació lluiten gràcies al voluntariat. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, valora en positiu l'impacte de l'organització al municipi. Pues la Creu Roja ens ajuda moltíssim a nivell de la nostra ciutat perquè està treballant diferents aspectes, com per exemple ajuda a infants, diferents programes vinculats a també la gent jove,
també en persones migrades o també en la gent gran de Tortosa, que cada vegada són més els tortosins i tortosines que necessiten, no?, programes i ajudes. Per exemple, hi ha un programa molt interessant per a que no se sentiguen sols a casa. Hi ha tota una sèrie de voluntaris de la Creu Roja que participen en un projecte d'aquestes característiques. L'actuació va començar amb nadales cantades pels alumnes de l'escola, donant pas a la banda, que va culminar una nit entranyable amb la marxa Radetzky. Un altre dels concerts va ser el tradicional del Nadal de la URB. Van destacar les peces de música clàssica de compositors de la talla del tortosí Felip Pedrell, però també Vivaldi o Strauss. El campus Terres de l'Ebre de la URB va celebrar el divendres a l'església de Remolins el concert de Nadal. A càrrec de l'Orquestra de Cambra de Tortosa, el públic va poder gaudir de diferents interpretacions de peces de Handel, Vivaldi i Strauss, i també d'altres compositors com el tortosí Felip Pedrell. El director de l'orquestra, Ricardo Forner, feia una valoració del repertori. Pues la varietat sobretot, no? I sobretot anar, vam fer dos reunions per anar concretant, no? Jo aportava idees, Ferrer també n'aportava nosaltres, la coordinadora, el David, el gerent, i a poc hem anat muntant un programa que jo crec que el públic marxarà content, i nosaltres també. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, va agrair al campus Terres de l'Ebre de la URB la seva tasca fora de les aules. I també, en aquest sentit, jo crec que és important ressaltar que moltes vegades surten del propi campus, de la pròpia universitat, que està situada aquí al barri de Remolins, i que en aquest cas que es faci el concert aquí, en aquesta església d'aquest barri, el que fa també és donar proximitat a la tasca universitària i a tota la seva feina que fan, i que en aquest cas compten, no?, en el barri del qual formen part, que és Remolins, i també és una manera de dinamitzar-lo. El concert va culminar amb nadales i la marxa Radetzky, que el públic va seguir amb entusiasme. Avui en esports, celebració, perquè Oriol Romeu ha estat guardonat amb el premi a millor jugador per la Gala de les Estrelles de la Federació Catalana de Futbol. La festa va voler reconèixer Romeu com a peça clau al Girona la passada temporada, en el seu retorn a Catalunya, un cop acabada la seva llarga etapa a Anglaterra. El president de la Federació, Joan Soteras, i el director de patrocinis de DAM, Jofre Riera, van entregar el premi a Romeu. Un orgull, molt content. Al final, un premi pot ser el sacrifici i l'esforç durant molts anys, i bueno, un dia per celebrar-ho, un dia per gaudir i veure també tota la trajectòria que he pogut tenir fins ara, i agraït, molt agraït i molt content que hagin pensat en mi per a poder-me donar aquest premi. I en els últims dies de l'any arriben els premis esportius a diferents poblacions. Una d'aquestes és Roquetes, que entre d'altres distincions va reconèixer a Moisés Cuevas, jugador del Roquetenc de Veterans. El casal de la Ravaleta va ser escenari de la quarta edició dels Premis Esportius Ciutat de Roquetes, en els que es va premiar el teixit associatiu del municipi. Moisés Cuevas va guanyar el premi absolut, va ser l'esportista de l'any. Moisés juga actualment amb el Roquetenc de Veterans i anteriorment havia passat per la base i el primer equip del Roquetenc, el Remolins Vitem i el Tortosa. En el transcurs de la gala també es van donar mencions especials a Pau Donyate, Albert Giné i Montse Trullent, i les entitats van escollir els seus esportistes més destacats. Ivan García, alcalde de Roquetes, parlava dels premis. Es van fer per això, per a que fossin les entitats qui poguessin premiar els seus socis o simpatitzants o gent que els ajuda o creguessin convenient, poguessin premiar cada entitat al seu. De tots els candidats que ens ofereixen les entitats, és quan l'Ajuntament escolleix 4 o 5 persones que després es passen a votació a les entitats per a que sigui el Roquetenc de l'any. Sí que tenim 2 o 3 entitats molt potents, com pugui ser el Volei Roquetes, el Club Deportiu Roquetenc i el Club Futbol Sala, però després tenim altres entitats, des del món de l'escacs, la caça, el món de l'agility, amb gossos, amb proves de gossos, el món de la BTT, el món del trail. Tenim una diversitat, un ventall d'esports a la ciutat que fa que la salut de l'esport a Roquetes estigui en molt bona sintonia. Uns premis que serveixen per a motivar encara més el món de l'esport roquetero. I
el 8è Cross ATE Ciutat de Tortosa, Gran Premi Eduardo Fornós, ha congregat a més de 200 participants que van cobrir distàncies des dels 100 metres, els més petits, als 6.500 metres dels absoluts. La prova, que s'ha convertit en tot un clàssic del calendari, es va celebrar al Parc de Remolins, al costat de la zona universitària. El 8è Cross ATE Ciutat de Tortosa Gran Premi Eduardo Fornós, organitzat pel Club Atletisme Terres de l'Ebre i el Consell Esportiu del Baix Ebre amb el suport de l'Ajuntament de Tortosa, va comptar amb més de 200 participants, que van competir en un circuit ple de girs per completar les corresponents distàncies que van anar des dels 100 metres dels més petits fins als 6.500 metres dels absoluts. Dani Meseguer, president de l'ATE, es refereix a la participació en aquesta cita que va tenir com a escenari el Parc de Remolins. La jornada està anant molt bé, tenim un dia fantàstic i la participació és correcta. Tenim uns 200 inscrits, sobretot en categories inferiors. La part de categories superiors no hi ha tanta gent, però en categories inferiors, patufets, sub-12, sub-10, sub-14, aquí sí que tenim més participació i es verà una bona vetllada d'atletisme aquí a Remolins. Sí, sí, ens mostrem molt contents. Pensem que és una prova que té una bona acollida, que se n'ha fet bastanta difusió també a les escoles i esperem pues, això tindre una bona jornada d'atletisme i gaudint tots del dia que fa i d'aquí de les instal·lacions que tenim aquí al Parc de Remolins. Al finalitzar la prova, els assistents van poder participar del sorteig de productes de comerços locals que es va fer gràcies a les aportacions d'aquests i de l'entrega de trofeus a nivell individual i per equips. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Temps ara per la previsió meteorològica en un dia marcat, Albert, per esta estabilitat i este cel tan clar, veritat? Exacte, Sílvia, el temps anticiclònic que ens acompanya i així continuarà uns quants dies més. Això sí, sembla que de cara a demà tindrem una petita treva, primer núvols i després en vent. Veiem imatges este matí del pantà de Riba-roja. Recorden també que ens poden enviar les seues fotos i vídeos en mencions a X, Twitter i a Threads, també la nova xarxa social a la que estem a Canal 21 Ebre. I com els diem, aquí ven imatges d'aquestes boires a les zones interiors del pantà de Riba-roja, com l'aigua calenta xoca amb aquest ambient més gèlid, i és que després ho repassarem, les temperatures avui també han baixat, no han sigut tan baixes com la jornada d'ahir, però déu-n'hi-do, per exemple, al pantà de Riba-roja, ho veurem a continuació, en este quadre s'ha arribat a mig grau negatiu, igual que a Gandesa, 2,5 graus al Perelló, d'on són també aquestes imatges de les antenes a la zona del Coll de Guàrdies, i 3 graus de mínima a Alcanar. Màximes que han estat entre els 8 i els 15 graus i mig a l'interior han pujat una mica més conforme s'ha deixat veure una miqueta el sol. Avui les boires no han sigut tan importants. Per la jornada de demà començaríem en núvols, ens passaria una línia frontal que ens deixaria tan sols núvols, darrere vent, i per tant s'emportaria els núvols, deixaria pas a una tarda de més sol, però això sí, de vent. Atenció també als vents, que per la tarda començarien a ser forts i hi han activats avisos grocs per fort vent, especialment al prelitoral, zones de muntanyes posades, i també en fenòmens costers per vents de fort 7, un vent que bufaria fins a 90 km per hora, en ratxes de fins a 90 km per hora. Per demà, les temperatures anirien a l'alça i se situaran les mínimes en uns valors a l'interior d'entre 4 i 6 graus, a la costa entre 7 i 8, i unes màximes que podrien superar els 15 graus, arribant a 16 en llocs com Alcanar o Deltebre, 15 graus en el cas de Tivenys o Santa Bàrbara, i a l'interior entre 12 i 13 de llocs com Vilalba dels Arcs, Bot, la Torre de l'Espanyol o Benissanet. De cara als pròxims dies, el cap de setmana prèvia al Nadal, ens espera en general ambient assolellat, potser a últimes hores del dissabte alguns nuvolets, però poca cosa, tindrem un Nadal tranquil, i això sí, Sílvia, tot i que aquestes temperatures sembla que recuperen, tornaran a baixar i tornaran a fer fred de cara a Nadal. Nadal ha de fer fred, estem d'acord? Estem d'acord. És així. Gràcies, Albert. Fins demà. Fins demà. Nosaltres acabem aquí amb el temps. Demà ens tornem a veure a la mateixa hora, que acabem de passar una molt bona jornada.